Molt bé. No, tampoc té molt. No, perquè estan contaminades con eso. I jo hemos pegado. Bon dia, bon dia. Bonjour. Semana Xodos. Xodos. Bolero, no sé qui eres. Sí. Notable no, de dime. Dice que van a hacer con la Roma. Sabré que ja està el bar ahí propet. Jo m'apanyaré al bon dia. Que tu no saps que les ballenes se'n van baix del fons del mar i s'apara el cor, així no tenia jo, m'havia parat el cor. Ara hi ha encara molt. Xodos, les teulades. Dos caravalls. Ara cara amunt. No es mal que tienen que baixar així, no? Ballar això.
small for all the